Avui preparem tzatziki, la tradicional salsa grega, fresca, cremosa i molt fàcil de fer. Necessitem pocs ingredients: un parell de cogombres, 1 o 2 grans d'all, el suc de mitja llimona, 2 iogurts grecs, oli, sal i unes fulles de menta. Comencem pelant els cogombres. Hi ha qui deixa tota la pell. Nosaltres en retirem la major part i en deixem només una mica perquè ens aporti color i textura. Un cop pelats, els ratllem per la part gruixuda del ratllador. Hi posem una mica de sal i els deixem reposar uns minuts. Després els exprimim bé perquè perdin tot l'excés d'aigua. Piquem 1 o 2 grans d'all ben petits i fem el mateix amb les fulles de menta. N'hem de tenir un parell de cullerades. I en un bol posem el cogombre i afegim els 2 iogurts grecs. Si són grecs, millor perquè són una mica més espessos. I afegim els alls, la menta, ho amanim bé amb oli d'oliva verge i afegim el suc de mitja llimona. Pebrem, ajustem de sal i barregem. Ara només queda deixar-lo reposar un parell d'hores a la nevera perquè tots els sabors s'integrin i ja ho tenim. Bon profit!